A més, està parlant una persona o estan els músics tocant i és un poquet de falta de respecte estar ahí menjant. Així és que, per favor, un poquet de consideració als músics. I antes de començar l'acte d'entrega de carnets, li passaré la paraula al president Salvador d'Espanya per a que us diga unes quantes coses. En primer lloc, volem agrair l'assistència de tots i agrair també la col·laboració de tot el poble que està portant s'allargar en aquesta societat d'Irlanda. Després vull felicitar a tots aquells que han decidit enguany fer-se socis i que decidint saber que es pagar l'entrega de carnet. Igualment, aquells que han apuntat enguany per entrar a formar part de l'escola de Lucans. I donar també l'enhorabona a aquests 6 xiquets i xiquetes que han entrat avui a formar part de la nostra banda també. Lamentem que no vaig a pogut ser que encara Mariló Sala perquè està a l'hospital, que no és res grave, no? Gràcies pues, a tots i enhorabona. Ara ràpidament anem a entregar els carnets als xiquets nous que estudien música. Tal com anem dient els noms, tot el ràpid que pugueu, que teniu bones cametes, feu ràpidament i replegueu. El sentiu? Va malament. Bueno, anem a anomenar els xiquets que tenen el carnet nou en la banda i entonces pugeu a replegar-lo enseguida. Antònia Fons Molina. José Ramón Roca Pallarés. Pere Andreu Caballero Camarena. Bárbara Ciscar Soler. Remei Ciscar Miñana. Mari Carmen Bravo Oliver. Leonor Font Gisbert. Vicente Victoria Soler. Francisco Pascual Lloret Fullana. Els que sí, els xiquets. Ara anomenarem als pares que són socis. Per favor, si són tan amables de pujar a replegar el carnet. Pascual Soler Pedros. Pedro Juan Victoria Fons. Julio Aragó Miñana. Si algún familiar que n'hi ha que puga substituir a la persona que estic anomenant, pot passar i replegar el carnet, per favor, Vicente Miñana Sala. Alejandro Galán Puglia. Mari Carmen Ciscar Pedros. Amparo, l'has vist? Emilio Puglia Solana.
Emilio Puglia Suárez. Juan Climent Bercher. Benito Sala Cebolla. Maite Azorín Canet. Josefa Cremades Alberola. Cayetano Julián Victoria. Rafael Aragó Tarín. Bueno, hem de dir que estos, el de Cayetano Julián Victoria, que no nominat, és soci de honor. El Rafael Aragó Tarín també. El Rafael Aragó Galán, soci de honor també. I ara un educando que mos havia quedat en la bolsaca. Quina que és m'havia de pujar. Lucía Sala Almiñana. Altre educando que queda así, Conchi Sala. Queden més educandos per aquí, Així és que ara anomenem a Rafael Aragó Bisquet. Això de la música es manté per loteries, com ja sabeu, de tots vosaltres que col·laboreu. També l'Ajuntament estem agraïts perquè les ajudes i subvencions que sol·licitem està ajudant-nos molt. Entonces, per favor, recabaríem la presència sí, de l'alcalde Cano Julián per a fer-li entrega d'un detall. Bueno, després d'això passem a anomenar un parell de xiques més que encara mos queda bon tornem per ací. Raquel Vicedo Miñana.
de pastor tampoc per ahí, Hortolà. El meu en un segon s'ha de retirar, que sé que ja. Vale, no te replegas de repego. Bueno, ara tenim així un agraïment a persones també que han col·laborat en coses i volem dir-los. Per exemple, el mestre necessita una ajuda perquè cada dia hi ha més gent en la banda i necessàriament el solo pues, no pot atendre a tots. 3 persones que estan ajudant-lo en la labor esta d'ensenyar. I volem agrair-los en un xicotet de cap, però espero que els agrade. Pepa Canet. També Antonio Torres. I Ramon Tolosa. Ara, moltes gràcies a ells per col·laborar en el mestre. Després tenim uns altres detalls per altres persones que també tenim el gust d'entregar-los un detall en el dia d'avui de Santa Cecília. En primer lloc, a Salvador España, Sala. Per favor, que aquestes persones que estan en el conservatori i és una cosa molt bonica que estudien. Altra persona que també està estudiant en el conservatori, Ramon Tolosa. Vicente Torres. Antonio Torres. Ignacio Canet. Bautista Llorenç. Ja que tindré molta confiança en estos xics que van al conservatori perquè poden ser nostres músics el dia de demà. Mira la televisió. Bueno. Ara passem a un altre apartat. Sabeu que cada any, el dia de Santa Cecília, entren a formar part nous educandos que han estudiat l'instrument i entonces passen a englosar la nostra banda. Com és el cas dels xiquets que nomenarem ara mateix i que des d'avui amb molta alegria dels pares i familiars a formar part de la banda. Per favor, conforme anem a nomenar-los, que vaig a pujar. Soraya Bisquet, que toca la trompeta.
Pedrós, saxo alto. Desiré Soler, requinto. Celia Caballero, flauta. Antonio Cumet, trompeta. Antonio Cuña, Germà de José Manuel. No està. Aurora Fiscal, clarinet. María Dolores Sabater, trompeta. Bárbara Fiscal, oboe. Y finalmente, Isabel Sala, plats o platillos. Bueno, per finalitzar nos fa falta una bandera. Una bandera no és qualsevol cosa. Quan desfilen les bandes de música per els carrers de València, que és una cosa tan habitual, no sé, la gent es fija molt en la bandera perquè té que marcar ese aire tan marcial y tan bonito en una banda. Entonces, de que volem una persona voluntària que faci de abanderat, que ho faci amb molt de carinyo i que sàpiga marcar en garbo el ritme que té que dur la banda. Si alguna persona està interessada, estaré molt agraït de que siga anomenat abanderat de la banda Amics de la Música. Ja ho sabeu. Bueno, después de totes aquestes coses de ballets i vamos, que sempre va bé no recordarse de anem a passar al plat fort de la vesprà. Com és un dia de Santa Cecília, pues el plat fort és la música, evidentment. Entonces tenim avui un concert molt bonic. Bueno, però antes d'això volia dir que en este concert que farem avui ja tocaran en la banda els xiquets que avui forma part d'ella després d'estar tot este any estudiant. Vaig anomenar-los perquè és interessant. En estos músics nous tenim Joan Espanya Cunyat, que toca el oboe. Marilu Sala Molina, el saxo tenor, que avui no podrà interpretar perquè sabem que està un poc malalta, però forma part de la banda. María del Mar Morán Pulet en el requinto.
clarinet. María Antonia Bisquer Pastor, clarinet. Y Belinda España Sala, saxo alto. Bueno, ara, antes de començar el concert, nos faltava un detall que creiem que era obligado a donar porque se mereix. Entonces demanem, per favor, al director, Salvador Huerta, que siga tan amable de tutelar. Bueno, esperem que este acte no vos hagi fet així un poc avorrit. Procurad que no només dinar una mica un poc. Bueno, ara, així molt ràpidament, anem vosaltres a baixar de l'estrada s'arreglaran així els músics per a fer-nos el concert, que després llegirem de què es tracta, i mentrestant farem una rifeta per a recollir el cant del valencià de Sosa, el Valle i la muntanya de Ferris Muñoz i la Reina Mora de José Serrano. Director, Salvador Huerta Ferrando. Tornem a insistir, per favor, que guardem el màxim silenci per a que es puga escoltar en la major claritat les peces musicals. Els nanos, per favor, que no mengeu pipes ni tonteries d'aixes així, quan discau totes les que vulgueu. I també en aquestes tres peces musicals que hem anomenat, em comuniquen que la Reina Mora, en lloc del tercer puesto, estarà el segon.
Hey!
Tadi saya grabando un vídeo